Per què el filòsof Schopenhauer era tan misògin? Realment era molt misògin, tant que va escriure un llibre sobre les dones, on les deixava fines refines. Vaja, que avui en dia no hagués tingut moltes amigues a Facebook. Va tenir una vida força amarga, tot s'ha de dir, però no tothom que ha tingut una vida dura acaba odiant a les dones, tot s'ha de dir. Hi ha una força universal que Schopenhauer anomena voluntat o voluntat de viure que governa el conjunt de l'univers. I en el cas de les dones, potser observar que costa enamorar-les, que costa mantenir la flama de l'amor, que costa mantenir relacions íntimes. Vaja, tot molt complicat, sobretot si ets lleig. I arribar a un estat de ràbia on ja no distingeixes ni blanc ni negre, cal portar a ser el més misògin de la classe. Potser seria aquest el motiu tan terrenal per al que odiava a les dones, un filòsof tan universal.